Moltes gràcies, Francesc, per haver-me convidat, a tothom per venir, els del casal. És un plaer estar aquí i fer el darrer acte d'aquestes jornades dels 75 anys de la guerra, perquè, bé, d'endavant heu col·laborat alguna vegada amb la xerrada de la Caixa en Roba, per tant, sempre he hagut una amistat i una col·laboració important. No, res, jo volia parlar d'això del que em van dir, el títol era tancat, jo m'he adaptat a més o menys el que he pogut trobar. Doncs de l'arribada de les tropes franquistes a Tarragona, els primers mesos de la repressió. Clar, evidentment, parlar d'aquest tema és curiós, perquè encara treu molta polèmica a tot arreu, i treu polèmica en coses tan senzilles com, per exemple, aquí al carrer Major, que ha hagut de passar per anar a l'arxiu de la catedral, hi havia un cartell penjat d'aquesta xerrada, i el cartell, per exemple, el trobava el dilluns, i el dimarts al dematí ja no hi era. I el cartell d'independència per canviar-ho tot sí que hi era. I era curiós perquè deia, ostres, és que el tema encara treu la polèmica de que algú ha de treure aquell cartell. Què vol dir? Que hi ha gent que no vol acceptar el que va passar al passat perquè, si se sap o accepten, es toca la seva legitimitat actual, ja sigui política, econòmica, social o de molts àmbits. Bé, abans de començar voldria llegir una notícia molt breu que ha aparegut en un diari i que a part també ens il·lustra una mica això de què estàvem parlant. Llegeixo, eh? A primeres hores de la tarda, algunes tanquetes italianes irregulares marroquíes se adentraven por las calles de Sarrià y llegaban al Paseo de Gracia. Después del grueso de las tropas de los generales Solchaga y Agüe entró sin resistencia en la ciudad. Bajaron hasta la Plaza Cataluña, las Ramblas y la Plaza San Jaume. Pasando el desconcierto inicial, el ejército franquista fue recibido con entusiasmo en los barrios céntricos por un público mayoritariamente femenino. Más allá de la adhesión fervorosa a los partidarios del nuevo régimen, los barceloneses se quedaron, más de 460.000 personas atravesaron la frontera francesa hasta el día 10 de febrero, recibieron con alivio el final de la guerra. Los burgueses, incluyendo los catalanistas conservadores, porque la victoria de los militares era un mal menor, comparada con la dictadura del proletariado. Los católicos podían practicar su culto libremente, las gentes de orden deseosos de tranquilidad social, y casi todos esperanzados en dejar atrás las penurias económicas. Aquesta notícia, que sembla l'any 39, publicada al Diari Espanyol o publicada a qualsevol mitjà incautat després de la guerra, és de La Vanguardia del dia del diumenge passat. Molt curiós que fa servir encara la versió oficial que es té dels fets i no interpretem res, sinó que acceptem que sí, que van entrar sense resistència, però no se sap perquè no es diu que van marxar pel poc que hi havia de la repressió, que la gent estava cansada de bombardejos, de talls de subministrament elèctric, de no poder menjar amb regularitat la quantitat necessària per viure, i repetim les mentides de sempre en mitjans de gran tirada i que fan que la Guerra Civil sigui vista doncs, amb una visió que potser no és, i el que significa la Segona República també és atacar. I que és curiós, aquesta visió també és lliga amb la visió que tenen els estudiosos més franquistes i d'extrema dreta, com Pío Moa. Per exemple, Pío Moa en el seu Twitter publicava el mateix diumenge: Barcelona i Bilbao sempre acogieron a Franco con extraordinario fervor, sabían que las había liberado. I un altre, de seguit d'aquest, diu: hoy hace 75 años entraron las tropas nacionales en Barcelona, sin pegar un tiro y entre aclamaciones, recuérdese. Curiós, si més no. I per altra banda, les víctimes de la repressió no tenen veu en parlar en els organismes públics. L'altre dia, dilluns passat, es feia el dia internacional de memòries de les víctimes de l'Holocaust. El Senat va fer un acte i els republicans espanyols que sobrevivien, que van anar al Senat, cap d'ells va poder dir res del que passava. Per què? Perquè el Partit Popular, si ho parlés, se tocaria la seva legitimitat. Però bé, això és un altre tema, centrem-nos al que ens toca. L'ocupació de Tarragona es produeix el dia 15 de gener del 39. La batalla de l'Ebre, que dura entre el 25 de juliol i el 16 de novembre del 38, obre les portes de l'ocupació a Catalunya i permet en aquells 101 dies o per allí desgastar la poc exèrcit republicà que quedava defenent el territori republicà i així tenir una ocupació més plàcida del territori. Bé, entre el Nadal del 38 i el 14 de gener del 39 cauen 33 bombes a Tarragona, de les quals la majoritàriament són al port, on s'enfonsen 6 vaixells. Aquí veiem una fotografia dels bombardejos, segurament aquesta fotografia és
és d'un avió italià. S'enfonsa en 6 vaixells, les altres foren a la carretera, al pont de la carretera de Cambrils, que hi eren 5, a l'inici de la carretera de Reus, la cruïlla de la carretera de Reus i la carretera d'Altafulla, on en van caure 3. Clar, un altre objectiu van ser les vies ferroviàries, amb 3 bombes a l'estació de tren, 3 a la classificació ferroviària i 3 al pont de Francolí, on passa també la via. I altres 4 a ciutat portuària i una a la platja. Evidentment, el que es volia evitar amb aquestes bombes era l'arribada de material bèl·lic o la sortida de material bèl·lic de la ciutat, perquè així seria incautat per quan entressin els militars franquistes. La nit del 13 de gener, sí, l'exèrcit republicà retira el poc material bèl·lic que es li quedava a la ciutat. El 14, les autoritats ordenen l'evacuació de la població, que havíem anat, ja anat marxant, qui tenia masos cap als masos, i alguns havien marxat cap a les coves del Loreto a subjugar-se, i els altres havien iniciat el llarg camí de l'exili seguint direcció Vilafranca i amunt. El dia 15, les tropes franquistes entren al migdia, però a la matinada del 15, del 14 cap al 15, la gent assalta els dipòsits de queviures per, diguem-ne, anar a vestir-se en aquell moment de penúria, i a les 3 de la tarda entra la primera bandera de fet de Navarra a Tarragona. L'entrada de les tropes, espera, això és abans d'entrar les tropes, això és un dels cartells, un dels pamfletos que tiraven des dels avions de propaganda, que és curiosa, per exemple, la frase de la primera: la pau és amb nosaltres, catalans. I després una altra: el martell i la falç tornaran a ésser només aquelles nobles eines de treball que els traïdors es prengueren per titular canis i segar les vides dels nostres germans. Bé, això es tirava des dels avions i és curiós que tiressin bombes i després ens diguessin que portaven la pau. Bé, una d'aquestes contradiccions grans. No sé si es veu molt bé, això és l'entrada de les tropes franquistes a la ciutat. Per una banda entren pel riu Francolí, segueixen el carrer Pons d'Icar. Ah, mira, perfecte. I l'altra entrada és la carretera del cementiri. Uns se desvien cap a la plaça de la Font i els altres segueixen cap a l'Imperial Tàrraco. Aquestes són les dues entrades de les tropes. I Josep Maria Fontana, reusenc Camisa Vieja, militant de Falange des del principi de la seva creació, que després va ser jefe provincial de Fet i dels Junts, l'escrivia així: la liberació de Tarragona és triste, hace frío y viento, la ciutat ha sido muy bombardeada y no queda nadie en ella. Por todas partes, suciedad, abandono y desorden. Y las escenas trágicas constantes sucediéndose durante todas las horas del día. Clar, evidentment, l'entrada devia ser, la ciutat devia estar devastada i devia ser molt caòtic. L'entrada de les tropes, normalment, com entren, és sempre hi ha una persona del territori que ho coneix, perquè aquesta persona del territori, a part de conèixer tot el que és al seu voltant, permet que la gent reconegui a la persona, perquè clar, hem d'imaginar-nos que entren, sobretot entre molts marroquins, que, clar, i els marroquins havien xocat, evidentment, no massa gent havia vist un marroquí, i els marroquins els ficaven davant, perquè estem parlant que el Marroc era la colònia d'Espanya i els era igual quan se'n morissin al final de marroquins. I després l'autòcton, doncs, era la figura així, diguem-ne, que obria les portes. Després de l'ocupació de Tarragona, el 26 de gener s'ocupa Barcelona i el 10 de febrer arriben a la frontera i finalment, bueno, la guerra acaba al Principat i l'1 d'abril s'acaba la guerra amb el famós parte de guerra. Bé, el primer que fa el nou ajuntament franquista, evidentment, és donar a vestir la tropa, doncs demana a tots els hotels i llocs, cases d'hostes que es puguin quedar soldats, perquè evidentment no seran molts dies que seran de pas, però no hi havia suficients quarters per allotjar-los. La guerra havia deixat a Tarragona amb un total de 185 víctimes de la repressió de rereguarda, 191 morts pels bombardejos i al voltant de 1.000 persones que havien perdut la vida al front. D'això s'hi ha de sumar unes 3.800 bombes llançades per quasi 600 avions, 74 edificis caiguts, 522 parcialment caiguts, 191 morts per bombardejos, això queda molt. L'última xifra oficial és de 230 víctimes, 166 homes i 64 dones, i 15 dels quals eren menors de 14 anys. Bé, la victòria franquista fa que Franco sigui l'home amb més poder de tota la història d'Espanya i permet restaurar, doncs, l'ordre social conservador i el poder de les classes econòmiques dominants que havien tingut el poder al llarg del segle XIX a Espanya i a principis del segle XX.
Això va fer que s'ataqués tot el que tingués a veure amb els nacionalismes perifèrics, sobretot el que és el catalanisme, els primers el català, com s'havia fet a la dictadura de Primo Rivera, i altres campanyes per acabar amb ella. El Diari Espanyol publica aquesta portada, és la primera portada després de la guerra, evidentment és incautat, bé, propaganda, doncs enaltint la figura de Franco, i el dia 16 l'alcalde que és nomenat provisionalment és Antonio Iturmendi Bañales, és carlí advocat, amb aquest alcalde fa, diguem-ne, els primers actes oficials, que són una missa de Tedeum a la catedral, en record de les tropes que havien entrat a la ciutat, i l'Ajuntament és nomenat pels militars. Evidentment els militars nomenen l'Ajuntament perquè és l'únic poder jerarquitzat existent en aquell moment a Espanya. Ells tenen la disciplina i són actius i poden imposar un ordre. L'altre poder que funcionava i que serveix a la dictadura per sobreviure és l'Església. Bueno, això és l'entrada de les tropes a Barcelona, a Tarragona, i sent la bandera de l'Ajuntament. Amb els militars són el passeig de les Palmeres, amb el general... un segon. Iauen. No era Iauen, no me'n recordo, tinc el nom apuntat per aquí, d'haurà surt... General Ascensió, ara m'ho sentit. Bé, la missa que es fa el dia aquesta missa em sembla que es fa dos dies després de l'entrada de les tropes, aquí veiem el monument de Roger de Llúria, evidentment l'Església, això que us dic, jugarà un paper molt important amb el règim, i serà el que li donarà una ideologia pròpia, i a part de donar-li una ideologia i un cos doctrinal, li donarà una garantia de supervivència fins al 1975, sobretot en el moment del procés de desfascistització a Europa, i en el moment que el règim franquista podia estar més dèbil a nivell internacional. Aquí veiem per exemple una altra fotografia, aquesta és dels campaments dels Almogaves de la Riba, això em sembla als anys 40, ficat aquesta fotografia perquè il·lustra molt bé, doncs, això, el poder de l'Església, el poder fàctic, lligat amb els falangistes que devien ser d'algun grup juvenil que participava en aquestes colònies. Després d'això, el bando que publica el següent alcalde de Tarragona, el Xavier Mujica i Jaca, aquest és el bando on se conviden els tarragonens a assistir, em sembla, a la missa que es farà també. Vull dir, clar, evidentment saben quines són les víctimes i saben quines peces tocar per tenir suport. Bé, aquest alcalde, Eusebio Mujica Jaca, era dentista de professió i membre de la CEDA, una persona coneguda de Tarragona, i és nomenat per les autoritats militars, i a més s'inicia una nova etapa política que després s'ha substituït per José Macián Pérez, i ell passa a ser president de la Diputació. Bé, deixant a banda el poder polític, perquè seria només citar canvis en l'Ajuntament, i al final l'Ajuntament tenia un paper molt limitat, sí que el tenia, però tenia un paper molt limitat, mirem el que és la repressió. La repressió franquista fa pocs anys Amnistia Internacional feia un informe on la qualificava de genocidi. Evidentment, quan això és qualificat de genocidi, el fet, salten les alarmes de la caverna, comença a sortir doncs, que no és un genocidi, se comencen a comparar xifres, després comparem les xifres i les xifres donen la raó als que van dir que era un genocidi, se fan obres com Paul Preston dient l'Holocausto espanyol, perquè hi ha una planificació de voler acabar amb tot enemic polític que pugui manar en contra el règim, i bé, com he dit, la classe dominant, aquella que aconsegueix el poder, i farà pagar a tothom que hagi participat en els ajuntaments o sigui considerat republicà, un altre. S'inicia una persecució, segons les autoritats, a les persones que siguin sospechoses de ser elementos izquierdistes, comunistes, anarquistes, sindicalistes, maçones i un llarg etcètera, on no deixava buit per no acollir-hi ningú. El propi caràcter del règim converteix la repressió en una necessitat de sobreviure. Evidentment té suports, en l'any 39 hi ha gent que veu el final de la guerra després de 3 anys de desgast, després de moltes penúries familiars, com un... de dir, és un mal menor, sabien el que els hi podia vindre, però deien, mira, s'ha acabat la guerra, tot i que després ho passarien molt magres,
Després també, bé, això que dèiem, després també té un suport de les classes aquestes, les classes dominants, i després té el suport de la gent que havia perdut alguna persona en la repressió de la rereguarda. La primera repressió que es produeix a Tarragona i en tots els llocs és la caràcter potser més simbòlica. Als altres llocs que s'ocupen a Espanya, per exemple, doncs s'agafen la gent i se la mata, se l'assassina, sense consell de guerra, sense judici. Quan s'ocupa Tarragona això no passa. El que es fa és doncs rapar les dones, fer-los beure oli de ricí per tenir diarrees que no es podien parar, un seguit d'humiliacions davant de la comunitat perquè vegessin què havien fet, i ser un escarment. Clar, comparant les dades, un pot pensar, ostres, per l'altre sí, pot ser molt fort. A nivell d'Espanya, la repressió franquista són 130.199 persones, dels últims estudis, i la republicana 49.272. Si tenim en el cas català, clar, són molt diferents. El cas català són a la rereguarda 8.352 i als primers anys del franquisme 3.688. Clar, un pot pensar, ostres, no, el cas català és molt contrari. No, el cas català es produeix que a l'exili marxa molta gent i, per tant, segurament la gent que s'hagués quedat aquí no hagués marxat a l'exili, hagués passat també per les armes. El cas català passa que hi ha judicis, després hem de mirar si els expedients ho igualen, i que també no comptem aquí les víctimes mortes al front en altres punts d'Espanya. És a dir, totes les xifres són matitzables i al final ens porta a una conclusió clara: hi ha un genocidi. Tot i que les dues són condemnables, evidentment estem parlant de víctimes i no hem de dir el contrari. Bé, la frontera la creuen 450.000 persones, 275.000 de les quals la creuen els primers mesos del 39 fugint del terror franquista. Aquestes persones van en camps de concentració a França, que segons un testimoni que Montserrat Roig va recollir el seu llibre, dient: a França els francesos van tractar tan malament com els nazis. Només hi havia una diferència: els francesos en mataven de fam i els nazis ho feien directament. Aquesta era la dura realitat, doncs, els camps de concentració francesos i de la gent que va estar allí. Els que es queden aquí se'ls implica el que Serrano Sunyer, com cunyat de Franco, va dir: la justícia al revés. Doncs, si han fet alguna cosa, ho pagaran, ni que sigui molt simbòlic, o si no, ja buscarem també alguna cosa. A Tarragona, els primers anys de la guerra, hi ha uns 200 militars i uns 600 soldats, 200 militars de graduació i uns 600 soldats, per, doncs, assegurar el nou ordre. Aquesta és la manera d'acabar tota conflictivitat que existia en el camp, és la manera d'acabar tota conflictivitat obrera que existia a les ciutats, i aquesta és la manera de saber imposar el seu ordre. Clar, el franquisme demanarà a la gent que participi en la denúncia i la seva col·laboració amb el règim. Si participaven, podien treure uns beneficis, alguns podien treure llicències, per exemple, públiques, els estanys, potser després podien entrar en el món acadèmic, és a dir, en ensenyament, si denunciaven un company. Això provoca, doncs, un sentiment de ressentiment molt gran que encara es viu avui en dia. Franco deia d'aquesta col·laboració: són tantos los daños ocasionados a la patria, tan graves los estragos causados en las familias y en la moral, tantas las víctimas, que demandan justicia, que ningún español honrado, ningún ser consciente puede apartarse de estos penosos deberes. Franquisme comença a dictar unes lleis. La primera és la de responsabilitats polítiques, bueno, la primera és la de, doncs, com sé que es diu, bé, no tinc el nom, la primera és per a les que s'apliquen als judicis. Després aplica la de responsabilitats polítiques, que aquesta s'aplica, bé, és la de responsabilitats polítiques, sí, perdó, aquesta és la del 9 de febrer del 39. Després s'aplica el decret d'incautació de béns. Clar, el decret d'incautació de béns permet, doncs, recuperar terres als qui l'any 36 se'ls havia col·lectivitat, o permet guanyar terres qui no els tenia. Per exemple, el senyor Requesens, que és el que estudia la repressió a totes les comarques de la província de Tarragona, diu que tota la majoria de terres que hi havia al voltant del Francolí passen en mans de franquistes a l'any 1939, que se'ls don com a premi de col·laborar amb la causa. Bé, els Consells de Guerra aquí a Tarragona es celebraven a l'antiga audiència. Aquests eren una comèdia on se podien jutjar 10, 15, 20 persones alhora, i on un fiscal demanava la pena de mort i una persona defensava els acusats, bé, de la manera més simbòlica possible de cara a la galeria. I a més eren públics i permetia l'entrada de la gent i l'escarni de les persones. Amb aquesta gent, després del Consell de Guerra, anaven a les presons. Aquí a Tarragona trobem, per exemple, Pilats,
passem les fotos. Aquesta és una de, també de la col·laboració de l'Església. Això és el, la visita de Franco l'any 1940, sortint bajo palio de l'Ajuntament. Això és el Cuber, perquè dic, sempre surten les fotos de Tarragona, que era un altre lloc del camp de Tarragona, el meu poble. Això també és una processó que es fa en record dels caiguts i en restauració de l'imatge de Mareu del Remei el juny del 39. Bé, dic, decorada l'Ajuntament de Simbologia Franquista, un primer monolit en record de les víctimes. I això és la presó de Pilats. La presó de Pilats havia estat presó durant el segle XIX, a la Guerra Civil acollia 150 presos, el 36 els presos que hi havia dintre són evacuats, bueno, són oberts a la cel·la i són evacuats. I bé, la presó de Pilats és un lloc no adequat, no estava adequat evidentment per ser presolant entre el, i la gent que tindria. L'espai disponible era petit i la gent estava dintre, no sé si heu vist el vídeo que es passa aquí al Pretori, que ho explica bé, l'espai era molt petit, la gent havia d'estar amuntorada, les necessitats les feien al costat dels altres presos en una mena de comuna, ple de paràsits que afectaven la salut de les persones, poc menjar i un llarg exeta de penúries que ens puguem imaginar. Bé, poc menjar, això per exemple, parlant amb gent que va estar i familiars, m'expliquen doncs això, que per exemple un alcobrenc hi va ser, m'explicava que ell portava el menjar al seu germà que va estar tancat dos o tres dies a la setmana des del Cuber Tarragona a peu perquè allà no li donaven la reacció necessària o la mínima per sobreviure. I és curiós també que aquesta persona que hi va estar pocs dies tampoc no té expedient de presó. Per tant, les víctimes, el nombre d'expedients que tenim encara és molt provisional perquè ens falta tota aquesta gent que va estar tancada i no ho sabrem. Bé, clar, aquesta presó, la vida devia ser molt dura, per exemple, quan tu te condemnaven a mort, això ho explica en el vídeo, no sabies exactament quan t'executaven, i això provocava doncs, un sentiment de desesperació entre els presos. Hi ha, per exemple, el cas de Pere Pasqual Torrents, que es suïcida tallant-se els testicles, clar, vull dir, s'han d'imaginar unes escenes dantesques allà dintre, i Leandro II, en el vídeo del Pretori, ell explica que l'anècdota del capellà de la presó que deia bona nit a tothom i el que no li deia bona nit el mataven el dia següent. Clar, això provoca un malestar entre la gent de no saber si has de viure o has de morir, molt, molt dur. Els afusellaments es feien a la muntanya de l'Oliva, on hi ha aquell monolit recordant totes les víctimes, molt abstracte i molt curiós. I eren enterrats els cossos a les fosses del cementiri. Clar, la gent que es podia pagar un nínxol, doncs enterraven en nínxol, però clar, moltes famílies fins i tot demanaven un crèdit per comprar un nínxol i poder tenir la seva persona enterrada, i la gent s'enterava molts cops que havia mort la persona quan anaven a visitar-lo. Hi ha, per exemple, el cas d'un alcobarenc que li deien el Garibaldi, que el maten l'any 39, i la seva dona i la filla gran van a veure'l i li diuen que està mort. O el cas d'Elisa Cardona, la dona assassinada també aquí a Tarragona, també la seva família se n'entera per un veí que va llegir el diari en la relació de mort d'assassinats. La primera repressió de postguerra és duríssima aquí a Tarragona, es comença, els judicis sumaríssims surten moltes condemnes a pena de mort i l'alt nombre elevat fa que Antonio Turmendi, que era amic de Franco, enviés una carta al cap d'estat dient-li que s'apliquessin més cadenes perpètues perquè el que s'estava provocant entre la població tarragonina era un sentiment de derrota moral i de por que era inaguantable. Fins i tot les mateixes autoritats denuncien el que està passant entre elles. Després també és curiós que els metges a l'hora de l'assassinat diuen que és hemorràgia interna, mai diuen que ha estat executat, sinó que la causa de la mort sempre és hemorràgia interna o quelcom similar. El 6 de juny de 1939, sobre la presó de les Oblates, en aquell moment, aquella nit, 150 dones que estaven apilats fan el camí que es fa, em sembla, amb el Xavier Tolosana quan aneu a visitar-lo entre les dues presons, i bueno, les dones són portades allà, la gent tanca els porticons, la gent no vol veure això perquè diuen, ves si ens veuran i després ens passarà alguna cosa, i el 10 de juny hi ha 138 dones, el dia 20, 138 dones apilats, després hi ha i passen a les Oblates. Clar, les condicions de vida de les Oblates no són millors que les de Pilats, l'alimentació era escassa, les dones que tenien un fill l'havien de tenir on podien, per exemple el petit cronxador era fet de cartró,
havien de tenir mig litre de llet pel nen i a vegades sí, a vegades no el tenien, i després s'inculcaven uns valors morals, que els valors morals tradicionals a la dona. Per exemple, clar, aquestes dones havien estat perseguides per ser militants del partit polític o sindicat, altres per ser familiars de republicans, com que no es pot agafar l'home s'agafa la dona, i la dona doncs pagarà la pena que no pot fer l'home. Per exemple, el cas d'una dona a Figuerola del Camp, que vaig parlar amb ella, era que el seu pare marxa a l'exili l'any 39, és l'últim alcalde, i són la mare i les tres filles. La mare és tancada a la presó de les Oblates, i les tres filles han de sobreviure. Una tenia, em sembla, 7 o 8 anys, les altres 14, i la més gran s'havia casat. I les dues doncs se'n van a servir les cases de la gent més poderosa de Valls per intentar sobreviure. Clar, després hi ha el cas també d'algun... Venen gent, dones d'altres parts de l'estat espanyol aquí, on no estaven comunicades amb les catalanes. Algunes dones d'aquestes que vindran, és curiós perquè algunes són porteres d'edificis i s'acusa d'aquestes porteres de que potser havien obert la porta o deien els milicians aquí hi ha una persona tal. Vull dir, el nivell de... arriba a tot arreu. I després hi ha algunes prostitutes que els fan fora de Madrid per, com diuen ells, limpiar la ciutat. L'única dona afusellada aquí al convent, bueno, aquí veieu, si voleu veure, és la relació de menjar que tenen les recluses a les Oblates. Com veiem, és mínim 9 grams de cafè, 150 de pa, 7 de sucre, 10 de patates, bé, el mínim per sobreviure. Encara no marxa. L'única dona afusellada és Elisa Cardona Uller, tenia 21 anys, treballava a l'Hotel Nacional des de 1935, i és afusellada per acusant-la de que ella havia delatat gent de dretes durant la Guerra Civil i gent que havia després estat afusellada. La família, com he dit abans, s'entera a dues aigües quan un veí els hi porta el diari espanyol amb la relació de víctimes. I després també a les Oblates van morir 8 dones per les condicions de vida i totes elles eren d'altres parts de l'estat espanyol. L'altre lloc on se tanca gent és la Punxa, que s'estableix l'1 de març del 39 per ser presó i estava destinat als condemnats en penes més temporals. Doncs això, per resumir, a les presons de Tarragona hi ha 105.871 persones. Com he dit, no és una xifra més o menys que s'està dient ara, però no és definitiva, perquè no, hi ha gent que va estar tancada i no té expedient, i per tant, l'abast real de la pressió tampoc no ho sabrem, perquè les fonts orals estan morint, i la mitjana edat d'aquesta gent era d'uns 38 anys, i majoritàriament per militants d'Esquerra Republicana i la CNT, les dues grans forces en aquell moment. Tot i això, a la repressió també ens falten moltes coses a estudiar. Hi ha un camp de concentració a Reus, com d'altres per aquí, que no s'han estudiat, que la documentació està cara per avui, la poca que queda, perquè hem de pensar que els arxius de l'any 75, alguns són cremats bona part per no delatar col·laboradors amb la dictadura. I una altra part de la repressió que tampoc no ens podem oblidar és la del funcionariat públic, com hem dit, on els mestres considerats catalanistes per ensenyar el català o que aplicaven uns mètodes pedagògics se la carguen. No mètodes pedagògics com que avui no ho trobaríem normal i segurament s'ha estat sempre normals. Per exemple, hi havia un del Cuber que va ser condemnat que el que feia era anar tombant, fer visites pel poble i ensenyava els monuments i explicava la història local i la de Catalunya. I és acusat de catalanista per ensenyar la història de Catalunya i tergiversar la història. I perd la plaça l'any 39. Després, els gent que ha marxat a l'exili perd els seus béns, els tancs, terres, com hem dit abans. I l'any 48 aquesta incautació de béns és oficialitzada amb la llei de responsabilitats polítics que imposa multes a la gent que s'aconsella que havia participat en fets delictius. Amb aquestes multes, bé, van agreujar la situació econòmica de les famílies. Aquesta seria la repressió interior de Tarragona. Després hi ha una altra repressió molt important que pateixen els tarragonins que estaria vinculada amb aquesta fotografia. Aquesta fotografia és de, em sembla que és l'any 40 i representa l'arribada d'una visita oficial de l'Alemanya nazi i són, deu ser, no sé quin carrer és de Tarragona. I això són una foto també dels divisionarios, bueno, membres de la divisió de futbol d'aquí Tarragona. Aquesta foto hi ha dos alcobarencs també, que van a lluitar a Rússia durant la Segona Guerra Mundial.
Vale, i aquest és el local social de, del Tercer Reich aquí a Tarragona. Per què volia lligar-ho amb això? La gent que està a l'exili té el perill de ser capturada pels alemanys i a Tarragona són capturades 20, són capturats 20, bueno, són capturats 28 tarragonins que van a parar als camps nazis. Majoritàriament 24, bueno, 24 se'n van a Mauthausen, dos a Bunsen-Black i dos més a Dachau. Dels 28 ne sobreviuen 15, que són alliberats el 1945, i els altres 12 moren entre, majoritàriament entre el 41 i el 43, i un altre mor el 45. Les causes de la mort no se saben, però qui vulgui consultar es pot ficar en contacte amb l'amica al Mauthausen i te donen tota la informació que tenen, amb la condició que si tu tens noves dades del, del represaliat els hi donis per engrandir el seu arxiu. Bé, doncs aquests tarragonins seria també una part més de la repressió i porto mitja hora, no em vull allargar massa més, he dit que estaria mitja hora. I una altra cosa que voldria parlar és el de la resistència. Perquè la dictadura em posa un ordre, però hi ha gent que també, o sigui, hi ha gent que resisteix dia a dia, no hem de menystenir la gent que ha de resistir per sobreviure aquí, amb la supervivència postguerra, però hi ha gent que intenta tornar-se a reorganitzar i lluitar contra la dictadura. En un primer moment, aquests que es reorganitzen seran el que Fontana Terrats, el jefe provincial de Falange, en deia huidos armados que estaven en les muntanyes. Aquests moments, al principi, seran els patacons, una partida encapçalada per Ramon Roig, un home de, un noi de Mont-ral, que durant la Guerra Civil estava a Reus, membre d'algun comitè de la CNT, que juntament amb un exalcalde de la Mosfer forma una partida amb altra gent i estan per la zona de les muntanyes de Prades. Se'ls acusa de matar l'alcalde de Cornudella Montsant i un dentista de Reus que era inspector comarcal de Falange. Una acusació que tampoc no sap del tot si van ser ells o una altra partida de maquis, però el 5 de febrer del 47, Ramon Roig, el patacós, és afusellat. Clar, evidentment, el record que queda d'aquesta gent pels pobles és que eren bandolers, perquè hem interioritzat el discurs franquista de que sí, que eren bandolers fugits i que l'única feina era sobreviure a les muntanyes i si podien robaven. I no, no és veritat. Ramon Roig marxa a les muntanyes per la por a que sigui doncs, agafat a l'any 39 i ajusticiat. Si no, potser no hagués marxat, no ho sabem. I sí, sobrevivien com podien amb unes dures condicions de vida, perquè clar, els pagesos se trobaven entre l'haver de donar menjar perquè anaven armats i la col·laboració vigilant que no s'agafés la Guàrdia Civil i se la carreguessin. Al pas dels anys aquestes partides se reorganitzen amb l'exterior. L'any 44 hi ha l'entrada dels guerrillers per ocupar la Vall d'Aran, entrada que els nord-americans comuniquen a Franco que entraran i per tant és, diguem, d'aquesta operació fracassa, però bé, queden 10.000 guerrillers escampats per l'estat espanyol i aquí a Tarragona hi ha accions destacades, com per exemple a Riba-roja d'Ebre, ocupen el poble, controlen les vies de comunicació i maten un guàrdia civil. I després, entre el 45 i el 48, són els anys de més lluita de la guerrilla, però després la guerrilla va disminueix el seu pes, evidentment els tants anys d'aquella vida tan dura passa factura entre la gent, la Guàrdia Civil actua amb mètodes brutals i permet acabar amb aquestes partides, i igualment la resistència canvia d'estratègies tenint en compte com estava el context de la Guerra Freda. En paral·lel d'això, de l'activitat armada comença a sorgir noves forces polítiques. Aquí a Tarragona hi ha la Carme Casas i el Leandro Sahún, que comencen a reorganitzar el PSUC i l'UGT. Esquerra Republicana, Josep Requesens Jordà, comença a agrupar nuclis d'Esquerra Republicana i a Reus, el 23 d'agost del 39, hi ha les primeres reunions del PSUC també, reunions que també l'any 40 els membres foren detinguts i quedaren com van poder. Evidentment, en el context que anem, segurament és aquest, volia ficar una mica d'humor en aquesta xerrada tan tètrica, perquè clar, parlar del franquisme i de la repressió ens porta a parlar de que s'estableix un ordre que i una manera de pensar de moltes coses que han passat que encara és la realitat i que amb l'onada conservadora que estem vivint, doncs la imatge aquesta ho il·lustra molt bé el que ens està passant. Clar, l'oposició la repressió franquista aconsegueix eliminar bona part de l'oposició política
i aconsegueix un dels seus objectius primordials, fer que la por calés entre la gent i que la gent tingués por d'expressar el que pensava. I que la gent no es polititzés per por també a les represàlies. Evidentment la dictadura marca l'actualitat que estem vivint, aquesta imatge és clara. L'altre dia feia 34 anys de l'assassinat de Yolanda González per militants de Fuerza Nueva, va parlar Bertran Cazorla també del neofeixisme, vaig sentir la xerrada pel YouTube fa uns quants dies. Ahir va haver el cas de Can Vies a Barcelona també, desmantellant una xarxa de solidaritat i col·laboració amb els veïns a partir d'unes acusacions del 2 d'octubre. Bé, estem parlant del mateix, no es toleren a vegades altres formes de pensament. Evidentment, abans d'acabar, segurament voldria acabar amb aquesta imatge una mica simbòlica. Aquesta és l'Elisa Cardona, 21 anys, aquesta foto és més jove. Clar, dissabte passat a l'acte de l'independència per canviar-ho tot, una de les frases que em s'acaba de dir la militant d'Arran, d'aquí de Tarragona, era que havien de passar de ser subjectes, em sap que va ser la militant d'Arran, de ser subjectes. Vam ser durant molts anys els subjectes de la història, hem estat influïts i ara mateix ens toca ser els subjectes de la història, perquè segurament aquesta serà la gran victòria que podíem brindar als nostres avis i àvies que van lluitar contra el franquisme o que van perdre la vida o que van sobreviure i que ens farà, diguem-ne, i recuperant la seva memòria serà el pas endavant per superar el que és la dictadura. Jo no sé si dir alguna cosa més, ja m'he passat del temps, tot i anant ràpid xerrant. De tot, moltes gràcies, endavant Tarragona i la gent que ha fet possible aquest acte per recordar aquesta gent, la memòria dels vençuts, i només demanar un fort aplaudiment a aquesta gent que va viure aquells anys tan durs i l'organització d'aquest mes d'activitats. I no res, moltes gràcies.